Important victòria del Club Natació Sabadell en un igualat derbi davant la Pia a la segona B de futbol sala. El pavelló del Nord va acollir un partit apassionant entre dos rivals històrics. Els nedadors van avançar-se en la primera part gràcies al gol de Pepe Font, que va rematar un excel·lent contraatac. Abans del descans va arribar la rèplica dels Escolapis, que van empatar el marcador amb una rematada de cap del sempre present Arnau Graell. La segona meitat va estar marcada per l'expulsió de Carlos Povedano, deixant la Pia en inferioritat. El Club Natació Sabadell no va desaprofitar la superioritat numèrica i Cristian Rodríguez va culminar una bona combinació fent el 2-1 definitiu i donant 3 punts vitals als nedadors. Aquesta victòria treu els d'Arnau Casabon de les posicions de descens, situant-se 12ens amb 27 punts. La Pia es queda novena amb 38.